Benvolgudes i benvolguts compatriotes. Permeteu-me que, com a president de la Generalitat, us adreci unes paraules aprofitant aquestes dates assenyalades. Són dies de recolliment familiar, de celebració i de festa, sense oblidar aquells que pateixen, ja sigui per malaltia o per les privacions i la pobresa, que malauradament encara són presents entre nosaltres. Però també són un bon moment per fer un repàs de l'any que deixem enrere i les esperances que tenim dipositades en aquest 2017, que serà, sens dubte, un any de gran transcendència per al nostre país. Vivim en un món globalitzat, ple d'oportunitats on el creixement econòmic, el coneixement i els avenços científics el fan cada dia millor. Però també és un món ple d'incerteses i amb dèficits importants pel que fa a la pau, la seguretat i els drets humans. L'ascens dels populismes, la persecució de llibertats fonamentals en democràcia com la llibertat d'expressió, la persistència dels conflictes armats i les crisis humanitàries que se'n deriven continuen sent assignatures pendents que la humanitat ha d'afrontar. Falta valentia i coratge per encarar aquests reptes sense caure en la recepta fàcil de la demagògia. La mateixa valentia i coratge que fa falta a casa nostra per abordar els reptes que tenim plantejats i que no ens faltarà, ja us ho avanço, ni a mi com a president ni al govern que encapçalo. Quan vaig arribar a la presidència de la Generalitat, encara no fa un any, vaig recordar que l'objectiu d'aquesta legislatura era portar el país de la postautonomia a la preindependència. I estem complint fidelment aquest mandat, un mandat que sorgeix de les eleccions del 27 de setembre del 2015 i és el que s'espera que fem. S'espera que un govern compleixi el seu compromís i que busqui la manera més encertada de poder-lo complir. I això ho fem governant amb una voluntat decidida d'eficàcia, amb compromís i sensibilitat social, cercant el benestar per tots els catalans i les catalanes sense excepció. Perquè les persones, pensin el que pensin, siguin d'on siguin, són el centre de la nostra acció de govern. El 2016 ha estat el millor any en creixement econòmic i creació d'ocupació des de l'inici de la crisi. Les previsions per a l'any vinent també són bones, fet que permetrà recuperar els nivells d'abans de la crisi i recórrer el camí del progrés econòmic i social. Catalunya, doncs, té un potencial indiscutible per aprofitar les oportunitats que ens ofereix la revolució tecnològica que estem vivint. I per això s'està fent un gran esforç per posar l'accent en la innovació en tots els àmbits de la vida, en la salut, en l'ensenyament, en el món empresarial. La indústria del nostre país, les pimes, els emprenedors i els autònoms, tots han de poder adaptar-se i beneficiar-se d'aquest món canviant. Volem, en aquest sentit, un país a l'avantguarda d'aquests canvis, per exemple, avançant de manera indefectible en la lluita contra el canvi climàtic i establint un nou paradigma de més creixement, menys emissions. És la nostra salut d'avui, però també, sobretot, la nostra herència a les generacions del demà. I aquest nou marc és una gran oportunitat pel nostre país, però també haurem de vetllar perquè sigui motiu d'equitat i d'inclusió social. Tradicionalment, el creixement econòmic ha estat la millor política social. Avui, tot i ser necessari, pot no ser suficient. Les institucions catalanes i europees hem d'afrontar decididament les polítiques que permetin garantir el benestar de tots els ciutadans, perquè ningú no pot quedar enrere. Per això volem i tenim el dret a decidir. L'any que ve serà, doncs, clau per al futur d'aquest país, perquè els catalans i les catalanes decidirem lliurement el nostre futur en un referèndum legal i vinculant. Legal perquè es convocarà d'acord amb el mandat de les lleis i vinculant perquè el resultat que decidiu vosaltres, ciutadans i ciutadanes de Catalunya, serà el que el govern i el Parlament hauran d'aplicar sense dilacions ni excuses. El govern que jo presideixo ha fet del diàleg el seu instrument per treballar des del primer dia, tant amb l'oposició al Parlament com amb el govern de l'Estat. Hem sabut teixir consensos amplis a Catalunya al voltant del referèndum, com es va demostrar a la reunió de la setmana passada al Parlament, però encara no hem rebut resposta a la mà estesa per pactar-lo des del govern espanyol. Una oferta que vaig fer durant el debat de la qüestió de confiança que vaig reiterar en una conferència a Madrid. Continuarem tenint la mà estesa sempre, però des del compromís i la fidelitat als nostres principis. Catalunya s'ha guanyat el seu reconeixement com a nació en el marc d'una Europa que volem més unida, més segura i més democràtica. Són temps de decisions. I aquest any treballarem amb aquest objectiu, mantenint la cohesió social que sempre ha caracteritzat Catalunya
i treballant per millorar les condicions de vida de la seva gent. Estem a punt i ho demostrarem. Com a president de Catalunya, us desitjo de tot cor un bon any nou.